Senyor Batlle de Capdepera, bones tardes i bones festes que estan a punt de començar. Estan a punt i, a més, el temps mos farà bon. Per tant, jo crec que ja ho tenim. Com preveus enguany aquest gran aconteciment, ja el desè aconteciment del mercat de Capdepera? Així és. Bé, el desè sempre és una xifra simbòlica, diguem, i jo penso que d'any en any ho sabem tots, això m'ha moment. De fet, aquí hi ha un parell d'autoritats que han vengut i no havien vengut mai, i jo estic convençut que després s'irà a repetir, perquè n'hi ha que repeteixen ja, i seguim el mateix, vull dir, descobrir aquesta festa i... Enguany tenim en compte que les arques municipals estan un poquet tembloroses. Estan justetes, però enguany hem tingut sort que les institucions que tenen els d'oberes mos han mullat qualque subvenció i això, per ventura mos ajudarà a compensar el temps. Però et cerca la cosa està. Molt bé, moltes gràcies. Bon mercat i disfruteu, eh? Exactament. Vinga, bon any.